en realitat la dislexia el que considerem és que és una alteració en el desenvolupament del cervell. Pot ser més greu, pot ser menys greu, però en tots els casos realment és tractable i és millorable, tant el problema com com se sent la persona. Sí? Gràcies per intervenir. Què necessiteu per ser psicòlegs o psicòlogues? Bueno, aquí hem fet un recull d'algunes característiques que ens semblen que són rellevants. Com us dic, o com us introduï abans, si no tens aquestes característiques,